Vostè se sent un home ja amortitzat? No, no, ja de cap manera, no, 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 jo tinc la mateixa edat que en Duran Lleida i, per tant, la diferència que segurament jo vaig començar molt més abans que ell a fer política, però jo no em sento amortitzat políticament en absolut. Sí, que se sent en cor de tirar endavant qualsevol projecte encara. Qualsevol projecte seriós, evidentment. Quants anys porta ja en la política? És complicat de dir això, perquè jo vaig començar, si s'entén que quan vaig fer un grup que només érem dos i teníem 12 anys, que això ja era un partit polític, si s'entén que això era política, encara que fos robar els guixos de les classes per pintar per les parets de Tarragona Franco no, visca Catalunya, o democràcia sí, dictadura no, doncs miri, tinc 58 anys, doncs pensar que tenia 12 anys tota la vida. Tota la vida. I escolti una cosa, vostè no creu que el dia a dia s'ha menjat, en l'acció de govern, s'han menjat les energies del propi govern? No, jo crec que en aquest govern, que és un govern que ha fet moltes coses ben fetes, moltes, i quan parles amb gent de sectors concrets, la gent ho reconeix, quan dius, home, a nivell sanitari doncs, tenim un dels millors, una de les millors estructures sanitàries d'Europa i per tant del món, no? Les coses han funcionat bé. El que hi ha hagut és un problema en el qual segurament que hi ha hagut coses que no les hem fetes tan bé, segur que algunes no les hem explicat prou bé, però jo crec que hi ha hagut també un clar interès que no arribés l'obra de govern, perquè crec que hi ha una part de la societat catalana que mai no ha acceptat aquest govern com a legítim. Legítim, com a mínim sí que ho és, i democràtic. Sí, sí, però hi ha gent que no ha acceptat mai això. Com si el govern fos propietat d'una altra gent, sap què vull dir? I dir, no, aquests què hi fan aquí? Aquests no són nostres. Aquests no són els nostres. Escolta, vostè, per tant, té una edat ja per poder dir allò que pensa, si alguna vegada no ho ha dit. Jo, si alguna vegada no ho ha dit. Generalment he procurat dir sempre el que penso, de vegades me n'he estat, però generalment ho he dit, sí. Escolti, a la resta d'Espanya hi pensen que Catalunya és una ONG? De vegades ens hi tracten com si fóssim una ONG, no? I jo crec que aquí hi ha un discurs fals sobre la solidaritat que el promou tothom, és a dir, tant la dreta com l'esquerra espanyola, no? I moltes vegades no es té en compte que a Catalunya hi ha més gent pobra que no pas habitants tenen algunes comunitats autònomes espanyoles, no? Llavors sembla com si els nostres pobres, o com si la gent que aquí ho passa malament, i ara és molta la gent que ho passa malament per la situació econòmica, com si aquests no es mereixessin la nostra solidaritat. I és que la solidaritat no és donar una almoina, no? No és allò que abans en deien fer caritat. La solidaritat és ajudar els altres que s'espavilin. Però alguna cosa deu passar quan, a diferència d'altres territoris de l'Estat, Catalunya és el govern on hi ha més empreses per cada 1.000 habitants i menys funcionaris per cada 1.000 habitants. Hi ha comunitats autònomes on la majoria de la població ocupada és funcionària. Vull dir, això sí que és una barbaritat absoluta. Però aquestes afirmacions no s'acostumen a fer, perquè aleshores, si les fas, és quan et diuen insolidari. No? I per què això, insolidaris i peseteros? Sí, perquè nosaltres entenem que hi ha recursos que s'han fet servir amb el nostre esforç i amb la nostra solidaritat, doncs que potser no calia, no? I aquí tothom sap que el que té és el resultat del que ha pencat. Les propietats de la gent són els esforços de la gent, el que ha fet de Catalunya, doncs, un país potent. Aquí ningú no ens ha regalat res. A diferència d'altres llocs que t'hi passeges i ajudes del Ministeri tal, ajudes de la Unió Europea, aquí, si no t'ho fas tu, no hi ha res a fer. Escolti, és seva la frase aquella de «és català tot el que paga peatges»? No, però podria ser, és a dir, jo, el que sí que dic és ser català no és ni una imposició, no pot ser, ni una herència. Ser català és una voluntat. I aquesta crec que és la realitat de la Catalunya d'avui, no? I molta gent diu, jo m'adono que entrem a Catalunya o que sortim de Catalunya quan deixem de pagar. És a dir, quan paguem segur que som a Catalunya, quan deixem de pagar, doncs segur que ja n'hem sortit. Jo me'n recordo l'època aquella dels anys 90, principis dels anys 90, que es va dir, ara ja en tenen, però no, hi va molt poca gent, la possibilitat de posar un cinturó de peatge a l'entorn de Madrid, i que un director general del Ministeri del CAR és Foment, aleshores Obres Públiques, va dir, no, això no ho farem, perquè literalment va dir el pueblo de Madrid
no està acostumbrado a la cultura de peatge, no? Doncs home, que s'hi acostumin, que nosaltres tota la vida que no fem res més, treballar i pagar. Sí, senyor. De qualsevol manera, els sentiments no hi ha llei que els hi pugui reprimir. Ni reprimir ni ordenar, és a dir, la gent és el que se sent, no? I això serveix per tot, no? Jo crec que tan equivocat és aquells que pretenen per llei convertir, doncs, en espanyol qui no se'n sent, com aquells que diuen, no, no, és que per ser català jo he de deixar de sentir-me andalús o he de deixar de sentir-me extremeny. Tan barbaritat és una cosa com l'altra, perquè seria un disbarat, és a dir, jo no puc deixar de ser el que em sento, ningú. I els catalans exiliats republicans que van anar, per exemple, a Mèxic, als anys 40, o a l'Argentina, mai van deixar de ser catalans, ni de ballar sardanes els diumenges, ni de menjar la gastronomia pròpia catalana, ni de parlar la seva llengua. Ara, el que van fer és com van arribar allà, al costat de ser catalans també es van fer mexicans i argentins, i per tant, jo sempre dic que a Catalunya l'hem de fer aquells que només ens sentim catalans, i això només és un dir, perquè jo també em sento molt europeu, i sobretot molt mediterrani, amb aquells que també se senten catalans. Avui, amb internet, tots tenim una identitat globalitzada, tots som una miqueta de tot, amb una identitat que pesa més que les altres, evidentment. I, senyor Carod, per què s'ha qüestionat tant la política exterior de Catalunya? En canvi, vostè li dona tanta importància. Perquè la qüestionen dos tipus de gent. Una, aquells que no volen que Catalunya surti a l'exterior. No ho volen. Per exemple, quan nosaltres vam obrir la delegació al govern de Catalunya a Nova York, Múrcia ja hi era. Vostè n'ha sentit a dir res? No. Que Múrcia fos Múrcia a Nova York? Ja sí, Múrcia ja tenia una oficina a Nova York. Hòstia. Múrcia ja hi era, no? Ara, contra Múrcia, diguem-ne, ningú va dir res, i ben fet que fan de ser a Nova York, no? Jo crec que ho qüestionen aquells que no volen que Catalunya tingui fil directe al món, i no fa gaire, doncs, coneixíem dades del tipus que en aquells llocs on hi ha presència governamental, els intercanvis comercials augmenten al voltant d'un 11%, que és moltíssim. Però, esclar, no és igual anar a dir, anar a Buenos Aires i dir, escolta, jo em voldria entrevistar amb el ministre d'Indústria o amb el director general de no sé què, i no coneixes ningú, que en allà vas a la delegació de Catalunya i el delegat o algun funcionari doncs, t'acompanya perquè ha fet els contactes previs, perquè els coneix, perquè és el que ha d'anar cuidant dia a dia el que fan. Aquests són uns. Aquestes són crítiques que han vingut sobretot de fora, no? De vegades amb actituds bastant miserables, no? Quan diuen, no, és que mantenir això costa tant. Deixi'm que li digui que la Maison de la Catalunya, que és l'edifici que teníem a París, jo vaig manar que el tanquéssim. Pagàvem tant de lloguer que amb el lloguer que ens costava paguem la delegació a París, la de Berlín, la de Londres, la de Nova York i una part de la de Buenos Aires. I es pagava tant que al mateix lloc on abans a París hi havia la Maison de la Catalunya, ara no hi ha res. Per què? Perquè no hem trobat ningú capaç de pagar, un preu tan elevat. Aquesta és una crítica, els que no volen que Catalunya existeixi fora, no? I l'altra, doncs, també ve de part d'aquells que durant 23 anys haurien pogut fer política exterior i no en van fer. Pues això ve a corroborar una mica allò que diuen que el govern de la Generalitat té problemes per dir, per comunicar allò que fa, perquè això ho entendria tothom i, a més, a la primera. Digues, escolti, amb això que ja es pagava, que no el vaig fer pagar jo, resulta que tenim tot això i tal. Senyor Carod, què és això del Fòrum Catalunya al món? És una iniciativa molt important que vam fer fa uns mesos, en el qual avui, per exemple, veiem com moltes empreses catalanes, que fins ara el seu mercat pràcticament únic era el mercat espanyol, que per nosaltres és un mercat molt, molt, molt important, que no el volem perdre, que el volem millorar, que el volem reforçar, que el volem ampliar, avui el nostre món és tot el món, i el món és un gran mercat, ja no existeix un sol mercat. És a dir, un país que només depengui d'un mercat concret, ja han begut oli, estem fotuts, no va. Moltes empreses han sortit a vendre de fora, i des del moment que han sortit a vendre de fora, les coses han anat canviant positivament. El que passa és que no només hi ha fora les empreses, hi ha fora a la resta del món quantitat de científics, de metges, de professors universitaris, d'executius de grans empreses, d'esportistes d'elit, de cada vegada ens hi trobem més els funcionaris, que són catalans, d'organismes internacionals. Aleshores vam fer una gran jornada on vam reunir un miler de persones, totes les quals tenien en comú que la seva activitat fonamental es duia a terme a la resta del món, no a Catalunya, sinó a la resta del món. I va ser enormement positiu, perquè avui, si no existeixes al món, no existeixes. Hi ha alguna cosa que es pugui dir, em sent dir, pues, aquest lloc on hem posat la Catalunya, l'hem posat al mapa i tal,
com a conseqüència d'això hem fet això, que la gent el pugui tocar? Home, hi ha mesures que s'estan fent. Esclar, hem de pensar que fa dos anys que tenim això instal·lat fora, només fa dos anys. Diguem-ne, i en tenim cinc, l'última que és Buenos Aires fa un any ara. Espanya té en aquests moments 120 ambaixades, 120 ambaixades, a banda dels consulats, la residència de l'ambaixador, qualsevol detallet de res, ja són 20 milions de pessetes, només per arreglar l'adequació d'una ambaixada, llegia l'altre dia, en un país africà, no diré quin, on hi viuen 47 espanyols, només arreglar l'adequació d'aquella ambaixada valia 20 milions de pessetes. Ara, això a la gent li sembla normal, no? Ara, això ho arribem a fer nosaltres, bé, i ens diuen de tot, sí. Hem fet que unes quantes empreses hagin començat a lligar contractes per prestació de serveis a determinats llocs, que algunes operacions empresarials, com fan els britànics, això els britànics ho fan molt bé, s'han lligat ja a la seu d'algunes delegacions. Clar, si tu te'n vas a París o a Londres, hi ha empreses que ja no hi tenen seu, evidentment. Doncs han anat a la delegació de Catalunya, se'ls hi ha deixat un despatx amb aquells empresaris, han fet la seva reunió allà i allà han tancat els negocis. I avui ja veiem coses tan sorprenents o tan divertides com estan a l'Empire State, doncs tota la instal·lació elèctrica de l'Empire State resulta doncs, que és d'una empresa del Vallès, no? Que és d'una empresa catalana. O que anem al Brasil, i al Brasil tenim ja doncs, 150 empreses catalanes establertes allà. Jo mateix vaig estar amb l'alcalde de Rio de Janeiro acompanyant 7 empresaris catalans potents de diversos sectors per fer que entressin en contacte amb l'Ajuntament, perquè, és clar aquesta gent tenen els Jocs Olímpics d'aquí molt poquet temps, no? I, per tant, dinamitzar tot això avui és imprescindible. Com és el senyor Montilla? Com es porta? Com són les seves relacions amb el Montilla? Molt bones. Són unes relacions personals no només correctes, sinó jo crec que diria cordials. Són dues persones molt diferents, perquè, diguem-ne, jo sempre dic que el president Montilla administra amb moderació l'exteriorització dels seus sentiments. És una persona que més aviat... I a mi se'm nota molt, quan estic a gust en un lloc, se'm nota molt, i quan hi estic a disgust també em costa, de vegades em costa dissimular, i en aquest sentit doncs, potser ell és més fred i jo soc més mediterrani, més expansiu. Però les relacions són bones. I heu fet una relació d'amistat que perdurarà en el temps. Les relacions són molt bones. I vostè creu que algun dia veurem al govern espanyol un català? Com a president del govern espanyol? Jo crec, sincerament, que no. Jo crec que no, perquè l'únic president que hi va haver, que era el general Prim, va acabar malament perquè va acabar assassinat, com si diguéssim, no? Evidentment que això fa un segle. I jo crec que, com han dit moltes vegades grans polítics espanyols, la societat espanyola no veuria com a normal un català al govern, sempre hi seria una mica, estaria sempre sota sospita, no? És a dir, els Estats Units pot tenir un president d'origen negre, Catalunya pot tenir un president català nascut a Andalusia, però que Espanya tingui un president català, jo crec que costarà molt. Hauria de canviar molt Espanya perquè això fos normal. Senyor Carod, la política és desagraïda? Depèn de quins aspectes. La política pot ser desagraïda, pot ser molt agraïda. Jo, per exemple, jo l'estic molt agraït a la política, sobretot per la enorme quantitat de persones, de bona gent i d'experiències engrescadores que he conegut per tot el territori. Això, si no fos a través de la política, jo no els hauria conegut mai, no? Des d'Alcanar fins a la Seu d'Urgell tenim un país fantàstic amb gent que penca, que s'espavila, que matina, que fa la seva feina i que, a més, la fa molt de gust. I vostè, a hores d'ara, se sent decebut de la política? Jo em sento decebut de certa política, no? Sobretot em sento decebut jo crec que hi pesa massa la immediatesa, no? És a dir, ja sembla com si el 28 de novembre hagués de passar qui sap què. El 28 de novembre sí, passarà que hi ha eleccions, cosa que és fantàstica, però no passarà res més que això i guanyarà... El 29 cadascú al seu lloc. Guanyarà qui tingui més vots i qui sigui capaç de fer una majoria al Parlament serà president i ja està, però l'endemà tots a la fenya, tots a pencar, perquè ningú vindrà a treballar per nosaltres, no? Llavors jo crec que a la política ens hi falten com a mínim tres coses. Una mirada més llarga, és a dir, és molt important saber què passarà el 29, l'endemà del 28, però a mi encara m'interessa més saber què passarà d'aquí 15 anys, per exemple. No? És a dir, com serà Catalunya d'aquí 15 anys? Quanta gent hi viurà? On viurà aquesta gent?
quines infraestructures ens fa falta de transport, de carreteres, quantes llengües s'hi parlaran. Avui ja se'n parlen 250 de llengües a Catalunya. Poca broma, eh? 250, eh? Quants grups religiosos tindrem? Avui a Catalunya tenim ja doncs, uns 7.000 centres religiosos, 6.000 aproximadament són catòlics, però la resta són 400 protestants, 200 són musulmans, és a dir, Catalunya ha canviat absolutament. Això no ho pots analitzar pensant com serà la setmana entrant. Aquestes unes, i tenir una mirada més, més llarga, no? I l'altra jo crec que hi falta una mica, de, una mica més de passió, és a dir, una mica més de sentiments, una certa visió èpica, i de vegades algun gest d'aquells que salva la història, no? És a dir, poder posar a sobre de la taula les dues coses que s'han de posar, és a dir, valentia i coratge. Per què algú va dir que a les passades eleccions Esquerra vostè va restar vots? Doncs no ho sé, devia ser algú que no sabia comptar, perquè, diguem-ne, els millors resultats electorals s'han fet quan jo he anat de cap de llista. I aquesta és una veritat que, bueno... Però qui suma dels que hi ha a Esquerra, hores ara? Segur que molta gent, i per això segurament es deuen haver produït els canvis que s'han produït per apuntar-les. I els canvis en un lloc, quan es fan sempre per millorar. És a dir, jo no conec ningú que digui, anem a fer canvis per anar enrere. No, això no té sentit. Per tant, segur que els canvis que s'han fet a Esquerra doncs són per tirar amunt dels 21 diputats que hi ha en aquest moment. I quina ha estat la seva aportació al tripartit? És a dir, ell demà del 29, vinguin els que vinguin, que a veure, això ho va fer el Carod, això li devem anar al Carod que ho va fer. Home, jo crec que fonamentalment el fet que estan jo al davant d'Esquerra el 2003 i el 2006, vaig defensar que havíem de fer aquest govern, per enviar un missatge, primer, de normalitat democràtica, és a dir, que no pot ser que sempre manin els mateixos, ni a la Generalitat ni als ajuntaments, això ha d'anar canviant, no? Però també per entendre que a Catalunya som tots. A Catalunya som els que van néixer aquí, els que van néixer fora, els que parlen català, els que parlen castellà, els que parlen àrab, els que parlen qualsevol d'aquestes 250 llengües que l'he dit abans que es parlaven a Catalunya, no? I per mi, el missatge que es dona dient hem fet president de Catalunya, tenim una societat democràtica tan madura i tan plural que ha fet president de Catalunya una persona que va néixer a Andalusia, que es diu José, aquí i a la Xina, i de vicepresident un que es diu Josep Lluís, aquí i a la Xina, i que a casa seva parla doncs, amb els nens en català i amb la seva senyora en castellà. Hi ha molta gent així a Catalunya. Jo diria que una part importantíssima de la societat catalana fa unes barreges de llengua impressionant i ningú n'ha de fer res del que es parla cadascú a casa seva. O sigui, donar aquest missatge que qui s'espavila, qui s'esforça, pot prosperar fins al punt d'arribar a president de la Generalitat, vaja, és tan important que per això dic que a Espanya això no ho veurem mai. I dins del tripartit han hagut ganivetades? Home, ganivetades jo crec que no seria la paraula exacta, no? Ara sí que hi ha coses que les haguéssim pogut fer millor, no? Entre els tres partits, clar. Pensi que quan el 2003 es fa aquest govern, feia 64 anys que a Catalunya no hi havia un govern de coalició. 64 anys, són molts anys, eh? 64 anys. I, per tant, allò que és normal a molts ajuntaments, el govern de la Generalitat no ho era, no? Llavors jo crec que encara fan falta més anys per aprendre a conviure en la diversitat, perquè els tres partits no pensem el mateix, si penséssim el mateix seria un sol partit ja, no? I per tant, hi ha hagut coses, doncs, que algunes diferències que legítimament hem tingut, potser millor que les haguéssim resolt a dintre, sense necessitat d'esbombar-ho tant. I com són les seves relacions amb el senyor Puigcercós? Doncs són les relacions pròpies de dues persones que militen en el mateix partit, tots dos militem en el mateix partit, i ja està. O sigui, s'han d'anar a prendre copes si van a prendre copes. I jo que estic aquí, ara m'ho crec. A mi no m'agrada gaire sortir a prendre copes a la nit, entre altres coses, perquè estic millor a casa meva. Vostè va posar la data del 2014 per al referèndum i tothom se li va tirar al damunt. Efectivament. I ara, segurament, però amb la boca petita han de reconèixer que tothom tenia raó. Ningú, llavors, quan vostè va dir el del 2014, ningú pensava que és... Que tot aniria com ha anat. I que n'hi hauria una manifestació d'un millor i mig de persones demanant precisament això. Home, jo crec que el tema és que quan jo vaig dir això, ho vaig dir el 2007. Per tant, pel 2014 faltaven 7 anys. I era, està molt bé aquestes consultes que es fan, diumenge vinent es faran a Tarragona i jo aniré a votar. Està molt bé. Però, esclar, les consultes que valen, està molt bé perquè les organitza la gent mateixa, no? Al marge dels partits. Clar que hi ha gent que són de partits, però organitza gent no en tant que partits, sinó en tant que ciutadans. Però
El que jo vaig plantejar és que el 2014, que teníem 7 anys per endavant, teníem l'oportunitat de reflexionar i dir, escolteu, fa 300 anys que estem així, amb aquesta situació amb Espanya. O continuem com estem o ens plantegem de canviar. També el 2014 s'hauran acabat determinades ajudes europees. Per tant, en alguns llocs de l'Estat que estan acostumats a rebre certes ajudes, si no les reben d'allà, d'algun lloc les hauran de rebre. La disposició de l'Estatut que obliga l'Estat a invertir a Catalunya també s'haurà acabat. Doncs jo deia, el 2014, una gran majoria al Parlament pluripartidista, perquè un país no l'arregla ni el salva un sol partit. Això ha de ser la majoria dels partits, no? Una majoria aprova de dir al govern, fes un referèndum, sigues valent, sigues coratjós, no miris el passat, mira el futur i que el resultat del referèndum sigui vinculant. Per tant, jo continuo pensant el mateix, que és una bona data. El que votarà no li vull preguntar, perquè segurament que em dirà que el vot és secret. Sí, el vot és secret, però ja li puc dir jo que votaré que si em pregunten si vull que Catalunya... Tinga dret a decidir, sí. Doncs, i tant. Molt bé. I, escolta una cosa, vostè ja ha fet el testament o no? No. No he fet testament, no. No s'ho està pensant encara? No, testament no n'he fet, per tant, si no he fet testament no puc tenir hereus, evidentment. Va haver un temps que vostè va ser elegido la persona més odiada d'Espanya. Com ho va portar, això? Doncs miri, a mi això em va agafar, de quan es va escollir això, em va agafar de vacances a Puerto Rico. Em va agafar de vacances a Puerto Rico, on, per cert, era molt curiós, perquè, esclar, a Puerto Rico, vostè sap que tenen un conflicte nacional amb els Estats Units, i ells allà reivindiquen l'espanyol davant de l'anglès. Doncs m'hagués vist a mi a Puerto Rico fent militància lingüística en castellà absolutament a tot arreu, perquè, esclar, és la llengua de Puerto Rico. Jo hi he pensat així, un carot desconegut. No, pels que em coneixen vol dir un carot coherent, perquè les llengües no signifiquen el mateix a tot arreu. O sigui, reivindicar l'ús del castellà a Puerto Rico plenament és un fet que jo m'hi apunto ara mateix, no? Però, diguem-ne, reivindicar la plenitud de l'ús d'una llengua en un lloc on l'espai primer l'hauria d'ocupar en altra llengua, doncs per aquí sí que no. Per això mateix, aquesta afirmació doncs, de Puerto Rico em va agafar lluny, me la vaig prendre de broma, vaig rebre molts missatges de gent que deien caram, noi, quina enveja, no sé què, i tal i qual. Per celebrar-ho em vaig anar a sopar amb la meva dona i tots contents. Bueno, vostè sap que en el cos a cos vostè hi guanya molt. Molta gent hi parla, però perquè no té ni idea del que parla, ni el coneix, ni mai ha tingut la possibilitat de parlar. Per què no, això no ho practica més, el cos a cos amb la gent? Cos a cos ja el practico. El que passa que un ha d'entendre que ha de dedicar el temps a coses importants. I aleshores una cosa és el cos a cos a Catalunya, on la gent ja sap qui sóc i com penso, i l'altra amb els mitjans espanyols. Jo crec que aquesta és una batalla inútil, que no té sentit. Vull dir, per tant, jo ja tinc un retrat fet a la resta de l'Estat, que, basat en la mentida, la manipulació, l'altre dia feia un llistat de tots els rumors falsos que he sentit a sobre de mi des de l'any 2004, no? En tinc apuntats 24, eh? 24. Entre d'altres que tinc 10 propietats, en fi, coses realment al·lucinants, no? Evidentment, en tinc una, en fi, que no és meva, perquè és de la Caixa que se'm paga la hipoteca, no? Però s'han arribat a dir tantes mentides, com que jo no em deia com em dic, que em deia d'una altra manera, que havia nascut en tres llocs diferents. Això ni Sant Martín de Porres, que estava a dos llocs a l'hora, podia néixer en tres llocs diferents, que ja hi ha renunciat, diguem-ne. No? Les energies que hauria de gastar per convèncer una part de l'opinió pública espanyola, les dedico a coses més importants. Per mi més important ser avui aquí, a Teletaxi, parlar amb vostè i que ens escolti la gent que ens escolta, que no pas intentar convèncer doncs, un senyor de Madrid que, en fi, que sóc d'una altra manera. No? Si saben llegir i escriure, ja ho sabran un dia o altre. I considera que avui és més fàcil ser independentista que fa, per exemple, 7 anys? Sí, esclar, és més fàcil, evidentment, perquè és més fàcil perquè l'independentisme abans era gairebé exclusivament ideològic, sentimental, i avui és possible ser com jo, és a dir, ser independentista però no nacionalista, perquè jo no sóc nacionalista, ni ho he estat mai, no? Llavors, ser independentista... Jo sóc una persona d'esquerres que vol la independència de Catalunya. Per tant, el que és temporal és que sigui independentista. Jo vull deixar de ser independentista per ser independent. I aleshores ja, com a govern, doncs funcionem tota normalitat, no? Però avui hi ha molts motius per voler que Catalunya es governi ella mateixa. I la llengua i la cultura n'és un, de molt important, però jo crec que un argument fonamental és el benestar. És a dir, com és possible que amb els impostos que aquí paguem no tinguem
una qualitat de vida superior a la que ens correspondria, no? Com és que tants diners nostres es queden a Madrid? Com és que hem de suportar mentides com les que diu el governador del Banc d'Espanya quan parla d'Òscar, que el problema d'Espanya, diu, són les autonomies. No, perdó, el problema d'Espanya és Espanya mateixa, és l'estat espanyol, i és el fet de tenir ministeris sencers sense competències. Per exemple, cultura, no existeixen competències. Les tenim les comunitats autònomes. Aleshores, què n'hem de fer d'un ministeri de cultura? Sap els diners que costa, això? Aleshores, motius per la independència, un és el cor, l'altre és la butxaca, i l'altre és el cap. La gent que per criteris democràtics diu, escolta, jo vull viure com democràticament decideixi viure. I sumat tot això avui, doncs jo crec que cada vegada som més majoria. I és molt important com va naixent un nou independentisme. Per exemple, el que passava a la manifestació que deia vostè. Jo vaig veure gent, parelles joves, amb estelades, que venien en metro de l'àrea metropolitana, que entre la parella es parlaven en castellà, però que el nen que portaven el cotxet, el carret, li parlaven en català. I tots dos amb l'estelada. Doncs la Catalunya d'avui és aquesta. I cap a on camina aquesta Catalunya? Jo crec que camina cap a passar uns quants anys de transició, que seran els anys que vindran, on tot el sistema de partits polítics es bellugarà. Aquí canviaran moltíssimes coses, però jo crec que mai en la història de Catalunya hi havia hagut tanta gent que consideri que l'experiència amb Espanya, doncs avui ja no ens convé. I que, per tant, que el millor que podíem fer doncs, és ser bons veïns, entendre que podem col·laborar amb moltíssimes coses, que Catalunya necessita el mercat espanyol, però Espanya també necessita Catalunya, perquè sap quin és el territori que més compra a l'estat espanyol? És Catalunya. I el que més ven a tot Espanya és Madrid. Passa que són d'aquelles coses que no se saben, no? I que quan les dius, ah, sí, doncs mira, sí. Qui més compra a la resta de l'estat és Catalunya. Per tant, jo crec que anem cap a convertir-nos en un estat normal dintre d'Europa. Vostè creu que el futur de Catalunya està en mans dels catalans? Jo crec que ara en aquests moments no. I ho poso en un exemple claríssim, no? És a dir, que l'aeroport més important i més modern del Mediterrani, que és l'aeroport de Barcelona, que els catalans hi tinguem tanta autoritat a l'aeroport del Prat com tenim sobre l'aeroport de Tòquio o de Tegucigalpa, doncs ja està tot dit, no? Per tant, nosaltres no tenim ni el present ni el futur plenament a les nostres mans, i li volem tenir. Vostè va voler ser periodista. Quan era petit, sí. Si ara ho fos, quina notícia li agradaria donar? Quina notícia m'agradaria donar? Sí. Doncs home, va ser un titular. M'agradaria donar-ne dues, no? És a dir, la Catalunya sobirana redueix espectacularment el nombre de parats. Sí, una bona notícia. Ho necessita mà d'obra. Escolta una cosa, i aquest dia se n'ha parlat molt. Vostè creu que l'ETA definitivament deixarà les armes? Aquest és un tema molt, molt complicat i que, com vostè sap, a mi m'afecta directament, no? Perquè hi vaig parlar. Soc un de tants que hi he parlat, perquè parlar hi ha parlat moltíssima gent. Jo crec que la cosa està més encarrilada que mai, no tant pel que digui o deixi de dir ETA, sinó pel que diu l'esquerra, el que en diuen l'esquerra Berçale, no? Jo crec que l'esquerra Berçale ja ha decidit que l'únic futur possible és un futur sense violència. I ara el camí em continua semblant inconcebible, i aprofito que sóc aquí per tornar-ho a dir, és que les persones que més poden influir perquè l'esquerra Berçale vulgui avançar sense violència estiguin a la presó, com Arnaldo Otegi. No ho entenc. És a dir, el procés de pau a Irlanda del Nord no s'hauria pogut produir amb Gerry Adams o amb el McGuinness a la presó. No s'hauria pogut produir de cap de les maneres. No? Per mi no té sentit això. Ahir, al desfile de la Victòria, van xiular al president Zapatero. Vostè, si hagués pogut, li hagués xiulat també al president Montilla? No, de cap manera. El president Montilla és ben lliure de fer el que consideri oportú. Ara, hi ha dues coses que, francament, em desgraven bastant i ens ho hauríem de fer mirar. Catalunya i Espanya són els únics països d'Europa on el dia de la seva festa nacional xiulen tothom. Xiulen les autoritats, xiulen els símbols, xiulen la bandera, xiulen l'himne nacional. Jo crec que els catalans que xiulen i els espanyols que xiulen s'ho haurien de fer mirar, perquè això és més tercermundista que europeu. No passa enlloc més del món. Vostè s'imagina a París el president Sarkozy fent l'ofrena davant la tomba del soldat desconegut mentre sona la Marsellesa la gent xiulant?
No m'ho imagino de cap de les maneres. Segurament que vostè té el seu pronòstic de com aniran les properes eleccions, però en qualsevol cas creu que aquest dia qui guanyarà serà el país, serà Catalunya? Home, si les eleccions sempre reflecteixen el resultat del sentiment de la gent en aquella època, en aquell moment. Segur que hi ha gent que vota i al cap d'una setmana diu, ostres, si hagués sabut que ha anat així, potser hauria votat aquests altres, no? Les victòries, quan són democràtiques, sempre reflecteixen el sentiment del país, el sentiment de la gent, encara que no sigui els resultats, encara que no siguin els que potser, diguem-ne, un personalment voldria, no? Sí, sí, només faltaria. Segurament que hi ha moltes coses que no li he preguntat. Segurament vostè diu que parlarà a partir del dia 29. Cal veurem, cal us portarem a parlar. Segurament que tindrà moltes coses. Que prepara algun llibre? Em preparo tres. Tres, alhora? Em preparo tres, però els he de dosificar una mica, però aquests són més tranquil·lament. No, jo crec que després de la data de les eleccions, Catalunya en el seu sistema de partits no podrà seguir com està, perquè els partits d'esquerra són massa hereus de l'antifranquisme, és a dir, les pràctiques, les maneres d'organitzar-se, de fer el discurs, les formes, és tot bastant antiquat, sincerament. No, i Convergència i Unió és el resultat d'un partit que s'ha acomodat a l'Espanya, a les autonomies. Per tant, no hi ha horitzó, és a dir, tot és ambigüitat, no sabem cap on es va. Per tant, uns i altres, tots, haurem de canviar. Creu que poden entrar massa els partits al Parlament català? En democràcia no hi ha mai massa partits, no? Hi ha els que la gent voldrà que vulgui, però és possible que hi hagi novetats en el panorama electoral i que hi hagi vot que fins ara s'expressava en un sistema generalment de 5 partits, a les últimes eleccions va ser de 6, doncs ara és possible que sigui de 7, per exemple. Molt bé. Aquí té, senyor Carot, la seva càmera. Vostè li explica allò que jo no li he preguntat i que vostè estava disposat a dir, ho va explicar, i que aquí té la seva oportunitat i la seva càmera. Bona nit i moltes gràcies. Doncs molt bé. A tota la gent que ens ha estat escoltant, amb independència del que vulguin votar el dia 28, que votin a consciència, que vagin a votar. Ens ha costat molt de sofriment i moltes lluites tenir unes urnes on poder expressar el nostre vot. Però crec que el missatge més important és la convicció que Catalunya és de tots. Catalunya no és només d'un sol partit, no és només d'una sola classe social, no és només dels que es diuen Puigferrer ni dels que tenen cognoms catalaníssims. Catalunya és també dels que van néixer fora. Catalunya també és dels López, dels Rodríguez, dels Martínez. I per estimar Catalunya no cal haver nascut a Catalunya. Jo demano a tothom que s'estimi aquest país ja és el seu, és el país dels seus fills, el país dels seus nets, i entre tots hem de fer un país millor. I jo sóc d'aquells que creu que només farem un país millor si finalment el fem un país lliure, tan lliure com són els altres països d'Europa.